el dimecres, el dijous i el divendres de la setmana passada, a l'escola, a les vostres classes, heu fet activitats que fan relació a Santa Cecília, no? Perquè què és Santa Cecília? Què celebrem nosaltres? És el patró de la música. Que sí, que us agrada la música? Molt, no? A més, teniu dos professors de música molt bons, l'Estela i el Xavi, ja que sí? S'ho passeu molt bé, molt bé. Doncs avui sabeu que els alumnes de quart, de cinquè i de sisè cantareu, no? I tocareu també algun instrument. I ara en aquesta sala doncs, esteu també els alumnes de tercer per escoltar. Sempre, cada any, per Santa Cecília actuen els alumnes de quart, cinquè i sisè. O sigui que vol dir que els de tercer, el curs vinent, també actuareu. A què sí? Vol dir que us aneu fent molt grans. Ara quan venia cap aquí, l'Abdul em deia, l'Abdul és un alumne de sisè, no sé si el coneixeu, suposo que sí, no? Bueno, l'Abdul em deia, quina llàstima, perquè és l'última vegada que nosaltres celebrarem Santa Cecília. I jo li he dit, a l'escola, aquí sí, però probablement quan vagis a l'institut també ho celebrareu i també fareu alguna cosa maca a l'institut, d'acord? Per tant, doncs avui sentirem els companys de quart, cinquè i sisè i demà doncs, també tindrem una sorpresa, no? Que sentirem amb un grup doncs, com toquen i com canten i esperem que us ho passeu molt bé, d'acord? Sabeu que heu d'estar en silenci, que heu d'escoltar, que hi ha d'haver ordre, a què sí? Doncs vinga, ens ho passem molt bé, eh? Vinga, comencem. Thank you.
Yeah.
pobre, la maízera. Una luce. Era. Mira a Andrés, qué guapo que está. Mira, Andrés. Mira, Andrés, agarra eso de aquí, agarra tú. Aquí tenéis todas las respuestas que una ciudadana que decía. No, espérate. Ella va a pensar. Ella va a pensar. Espérate, compadre, millo, espérate. Mira, aquí están todos, ¿eh? El Xavi cada dia ho anava a cuidar. I aquí estan tots. Un d'aquests és vostre. Andrés, què fem? Tira't a terra. Sí? Espera't. Te deixo tirar punt, el que vulguis, va. Anem a tirar punt. Anem a veure, anem a veure. Són 5 preguntetes. Mai ha dit les respostes, d'acord? I t'hem de fer una mini classe de música. A veure, diu, la trompeta és un instrument de... De Déu. Quantes segles té un piano? 88. Quin compositor va composar les 4 sessions? Antoni Vivaldi. Veritat o mentida? El timbre és el que ens fa distingir com de fort sona la música. Mentida. Quin gènere musical destaca per la improvisació? El jazz, molt bé. Qui és aquest? És el nom? Eleina! Eleina! T'ha tocat! Un aplaudiment a Eleina! Què ha fet, eh? Un aplaudiment per Leida. A veure quin surt, a veure. Bona tarda. Ai, mare. Quina acció, no? A veure. Qui vol sortir? Ui, quants? A veure... Mira! La Jana et surt. Mira! No, la Jana... És que ja ha vingut ella. Ah, sí? Clar. L'has d'escollir un. Mira. Agafa. Agafa un. Ui, ui, ui. D'aquí serà. Hem de dir guanyadors, Anna. Sí? Tu vols ensenyar el full així? Mireu, posa P4A. La Cris serà. Sí, hem d'ensenyar així. Leire. Qui és Leire? Ha de sortir aquí. Ha de sortir, Leire. Hola! Vols fer tu això? Sí, mira. Això és el corredor. Ara, ara. El vaig ensenyar, mira, ensenya el poli. Ho posaré a la foto.
Gràcies, Estela. Fins aquí Santa Cecília 2022. Bona tarda. Ara torneu amb els mestres a la classe. Gràcies.